Sents l'oloreta a bunyol? Sí! Ja les tenim ahí. Tornen les falles, tornen els coets, torna la llum, el color i el senyor pirotècnic pot començar la mascletà. I tu, un any més, tornes a quedar-te el dia del pare sense regal, perquè, clar, amb tanta falla, tant de coet, tanta llum i tant de color, no hi ha temps. Però tranquil, perquè saps que torna també? Torna el dia del pare valencià! Un any més, Portal de la Marina et permet celebrar el Dia del Pare com Déu i Sant Josep manen, amb grans regals. Mariscades i 1.000 euros en compres per a que puguis passejar per Portal de la Marina dient «Che, això ho pague jo». Ja saps, el 25 de març és el Dia del Pare Valencià. Vine a Portal de la Marina i celebra-ho amb nosaltres. Visca el Dia del Pare Valencià!